És un honor adreçar-me a tots vosaltres avui en aquest acte solemne de presa de possessió del doctor Carles Pérez Téstor com a nou rector de la nostra universitat. Ho fem, però, en un context excepcional. Fa poc, la nostra comunitat universitària va perdre inesperadament el nostre estimat rector, el doctor Josep Rom. El seu lideratge, el seu compromís amb la Universitat Ramon Llull, la seva manera de servir la universitat han deixat una empremta profunda en tots nosaltres. El patronat ha confiat en el doctor Carles Pérez Téstor per liderar la Universitat Ramon Llull. Ho hem fet amb un doble propòsit: garantir la continuïtat institucional i alhora iniciar una nova etapa, amb un lideratge renovat i amb mirada de futur, sempre fidel als valors i a la identitat que ens defineixen. El patronat de la Universitat Ramon Llull, reunit el dia 24 de novembre de 2025, oïda la Junta de Govern, va acordar nomenar rector de la Universitat Ramon Llull el doctor Carles Pérez Téstor. La llau de missatges de condol que hem rebut dona fe del molt que la gent estimava en Josep, perquè en Josep era un home que estimava i era estimat. Penso que, per experiència, conec prou bé la nostra universitat, i això penso que pot tranquil·litzar. Però certament, en els darrers 40 anys, he centrat la meva feina en la clínica, la recerca i la docència dels conflictes de parella i família. Vaig tenir grans mestres a la Fundació d'Eli Barraquer, com el doctor Jordi Font, a qui tinc molt present. Ens vindria al cap una pregunta, jo ja me la faig. Diríem, un metge, un psiquiatre especialitzat en teràpia de parella i família, quina mirada pot aportar a la nostra universitat? Permeteu-me descriure les principals funcions de la universitat des d'aquesta mirada particular. La primera funció seria fomentar l'esperança. L'esperança té un paper clau en el desenvolupament dels estudiants i el professorat tenim la responsabilitat d'exercir-la. La segona funció seria la contenció de les ansietats, dels temors, les pors. En un moment on es parla tant del benestar a les universitats, la Universitat Ramon Llull ha de continuar fomentant el benestar i, sobretot, el benésser dels seus membres, entenent el benésser com un camí de creixement de la llibertat i de l'autonomia personal. Com a tercera funció, cal parlar de la generació d'amor com una important tasca de la universitat. L'amor és una força extraordinària que mou les persones a comprometre's amb valentia i generositat en el camp de la justícia i de la pau. I finalment, una altra funció bàsica que s'ha de desenvolupar a la universitat és la de fomentar el pensament. I això demana generar en la universitat una actitud oberta, crítica i activa, que parteix d'una lectura de la realitat que cerca resultats transformadors i alliberadors. La presa de possessió del rector no és únicament un acte formal, sinó l'expressió visible d'una missió confiada, orientada a garantir la fidelitat del projecte acadèmic i a la identitat que defineixen aquesta universitat. Senyor rector, la funció que avui assumeix exigeix lideratge intel·lectual, capacitat de discerniment i una comprensió profunda del sentit de la universitat com a comunitat dedicada a la recerca de la veritat. S'ha parlat de tangibles, però s'ha parlat d'intangibles. I quins intangibles més poderosos que s'han esmentat. De fet, sembla sorprenent que es parli amb aquests termes i amb aquests conceptes. He pres notes. Passió, amor, vocació de servei, humanisme, solidaritat, cultura de diàleg, esperança, en un moment d'una certa sotsobra a nivell mundial. I per això és tan important que institucions d'aquest altíssim prestigi com la Universitat Ramon Llull siguin capaços de preservar, de conrear allò que és l'expressió científica que en bona mesura és el que permetrà que aquesta esperança continuï viva. Gràcies per aquest discurs, gràcies més enllà d'aquest discurs per la coherència en l'acció del dia a dia de la Universitat Ramon Llull.